Bon dia, Salva. Bon dia. Com està l'equip, primer de tot, en forma de baixes, altes, en Sergi, en Maxi, si es troben bé per demà disputar minuts, per estar a la convocatòria, la primera, i llavors te'n faig una altra. Bueno, l'equip està una mica agafat en pinces, no? Ara, el tema de les lesions ens ha vingut en un mal moment i bé, de moment tenim dubtes, no? de certs jugadors. Sergi sembla que continua el procés de recuperació del colze, veurem quan pot tornar amb nosaltres. El Maxi sembla que està fent passes endavant en el seu procés de recuperació també del trencament aquest o la fissura en la costella. Sí que és cert que ja ha començat a entrar en el grup i veurem, i després no ens deixa el virus que ens va agafar ja fa 10 dies, continua amb nosaltres i continua fent de les seves, no? Esperem que demà tots aquells que han estat o estan una mica tocats per aquest tema estiguin el millor possible. Una segona per la meva part, es pren el partit com una final per revertir la situació anímica, sobretot de l'equip, amb 5 derrotes consecutives i amb un Palència que sembla que s'ha reforçat, que ha mogut files, no?, en la seva plantilla. Com afrontes aquest partit? Nosaltres afrontem el partit amb il·lusió. És un partit que juguem a casa, on jo crec que fins ara hem sigut capaços de ser molt competitius, de jugar amb molta energia, i esperem que així sigui, no? I que l'equip posi aquest plus d'energia i aquest plus de competitivitat per no només competir, sinó guanyar aquest partit. Davant tenim un rival que ve, com bé dius, reforçat, no? Té 2 noves incorporacions, 2 nous jugadors, que un no ha jugat, és el Frank, que ja el coneixem, que va venir aquí amb Múrcia i que té experiència a la Lliga i que sabem quin tipus i quin perfil de jugador és, i l'altre Piñeiro, que va incorporar-se a l'equip la setmana passada i estem una miqueta veient què els hi pot donar, no? Jo crec que els donarà energia, els donarà rebot, els donarà un plus de físic també en l'equip. I també és cert que venen, que són un equip nou, no tenen res a veure amb el partit que vam jugar a la primera volta, ara ja fa unes quantes jornades, primer perquè tenen un entrenador nou que es va incorporar fa 3 setmanes o un mes, amb què jo crec que ja han començat a agafar dinàmiques d'aquest nou entrenador. Es veu un equip diferent, no?, que juga amb més alta intensitat, que juga més dinàmic, i tot això haurem d'estar capaços d'igualar-ho, no? Igualar aquesta energia que ells posen i aquesta il·lusió, perquè sí que és cert que ells estan on estan a la classificació i necessiten guanyar, tenen una gran necessitat de guanyar. Nosaltres també volem guanyar i també hem de guanyar. I llavors serà un partit molt igualat, un partit molt disputat, i esperem que ens acompanyi l'encert i que ens acompanyi aquest puntet d'energia que a vegades ens ha faltat, i aquesta sort que ens ha faltat en aquests últims partits, per tal de revertir i de guanyar aquest partit i revertir l'estat anímic de l'equip. No sé si el qualificaries com el partit més important de la temporada, això per un costat, i per l'altre, si tens alguna clau per aquesta ratxa de 5 derrotes, si tens alguna clau concreta que pugui ser comuna per explicar-la. Jo no crec que haguem de... El partit més important de la temporada està clar que és aquell d'aquest dissabte, però el de dissabte passat, el partit més important de la temporada era el del dissabte passat, i d'aquí 2 setmanes el partit més important de la temporada serà aquell partit que juguem. Cada setmana és el partit més important de la temporada. Nosaltres hem d'intentar competir i intentar guanyar tots aquests partits que puguem. Hem d'aprofitar que juguem a casa, hem d'aprofitar que tindrem la gent del nostre costat, hem d'aprofitar aquesta energia extra que ens dona jugar aquí i hem de ser capaços de fer aquest pas endavant i guanyar aquest partit. I l'altra pregunta m'has dit que era si... Comentava de la ratxa d'aquestes de 5 derrotes, si tens algun factor que sigui comú, clau, que diguis aquestes 5 derrotes es poden explicar per això. Jo crec que no. Jo crec que són diferents factors que afecten a cada partit. És una història diferent i a vegades és l'encert, com ens va passar la setmana passada, tenir poc encert de cara a Cistella, altres setmanes és el rebot, però el que sí que és cert
el que hi ha un factor comú en tot és que estem defensant molt bé. Estem defensant molt bé. I si bé va haver-hi un moment de la temporada en la que no érem capaços d'aturar els altres equips, durant tot aquest període de derrotes que portem, la nostra defensa està sent molt bona i és el que ens està permetent arribar a molts partits, ja sigui Bilbao, ja sigui l'altre dia Saragossa, els últims 2-3 minuts amb opcions de competir, amb opcions de guanyar el partit. Això és el que hem de continuar fent, continuar intentant ser una defensa sòlida i millorar allò que puguem en atac per tal de millorar el nostre nivell ofensiu. Hola, bon dia, Salva. Quin és el teu nivell de preocupació després d'aquestes 5 derrotes consecutives? Doncs, nivell de preocupació en quin sentit? De les derrotes? Sí, d'aquesta ratxa que està concentrat en 5 derrotes. Que a ningú li agrada perdre partits, no? 1, 2, 3, si són 5, el que ens hem de centrar és en intentar guanyar el partit que ve, el partit del dissabte, intentar guanyar el proper partit, no pensant en el que venim, ni quan vas molt bé, ni quan guanyes 3 partits seguits, quan vam començar guanyant 3 partits seguits, i llavors la preocupació era continuar guanyant, ara la preocupació és guanyar, invertir aquesta situació, revertir aquesta situació d'estat anímic, més que res de l'estat anímic que pot tenir l'equip, d'aquesta ansietat. Hem de jugar molt tranquils, hem de jugar un bon partit, hem de jugar amb serietat, hem de jugar amb energia i hem de preparar el partit el millor possible per tal de competir-lo, arribar al final amb opcions i guanyar-lo. Salva, pel que ens acabes de dir, que estàs content amb el balanç defensiu de l'equip en aquestes últimes setmanes, malgrat les derrotes. Per tant, el que falta i la clau per tornar a guanyar i per veure la millor versió d'aquest bàsquet Girona és l'encert i les bones decisions en atac? Bueno, entre altres coses, estic content, sempre es pot millorar, sempre es pot millorar, però que no és un factor que hagi influït com clau a les derrotes. Així que l'encert sí que pot ser un factor, certs dies perquè no tenim encert en tirs de 3 punts, tirs oberts i tirs que potser fa unes jornades érem capaços de notar i ara per A o per B no tenim, ni potser és mentalment o potser és físicament, que les cames no ens arriben, però hem de continuar amb aquesta dinàmica i seguir tirant aquests tirs i seguir tenint aquesta confiança perquè si hem sigut capaços d'anotar-los podem anotar-los. I altres dies són els tirs de 2 punts que no som capaços de generar a prop de cistella aquests bàsquets fàcils que et donen aquesta confiança. I fallar tirs de 2 punts a prop de cistella el que permet a l'altre equip és córrer i és treure't confiança i és anotar punts fàcils que et fan que la teva defensa sigui pitjor. Sí que si ens acompanya l'encert i som capaços de tenir una miqueta més d'encert, doncs segur que demà serà més fàcil. Salva, arrenca la segona volta, partit clau demà amb el Palència, però seguidament teniu també 3-4 enfrontaments aquest mes de gener trepidants, pel que fa a la salvació i pel que fa a la permanència. Creus que aquest mes de gener pot marcar una mica on estarà l'equip i el fet d'aconseguir la salvació? Acabarà aquest mes i ens quedarà el mes de febrer i després tindrem, perquè queden 17 jornades encara de Lliga i tots els partits són importants, està clar, i no ens hem d'enganyar, nosaltres som un equip que estem fets per lluitar per uns objectius i aquests objectius, hi ha equips més de la teva lliga i més d'altres lligues, de més alt nivell, i a nosaltres ens toca ara jugar contra aquests equips que són els que hem sigut capaços de guanyar la primera volta i que si volem fer una segona volta com la primera, doncs hem de ser capaços de guanyar o de competir o de guanyar el màxim nombre de partits possibles contra aquests equips. Així que és important, perquè és important, no ens traiem responsabilitat de sobre. Que és divertit? També és divertit, nosaltres al final juguem això i ens estem aquí perquè aquests moments són els que ens agraden, i als jugadors els agrada jugar aquest tipus de partits d'alt nivell, d'alta energia, d'un cert nivell d'exigència i esperem que estar preparats per això. No té res a veure amb el partit de Palència, però Pedro Martínez ha arribat als 1.000 partits, si ens pots valorar aquesta trajectòria i tu que has format part del seu cos tècnic fa un any, això, si ens ho pots valorar. Merci.
tot un èxit, no? L'hem de felicitar. És molt difícil el que està fent el Pedro, molt difícil el que està fent el Pedro, i molt difícil, no només pels 1.000 partits, que són algo extraordinari, sinó per la il·lusió i per l'exigència que té en el seu dia a dia. O sigui, poder hi ha gent que podrà arribar a molts partits, però clar, arribar amb aquesta il·lusió en el dia a dia, no parlo en els partits, sinó parlo en el seu dia a dia, arribar amb aquesta exigència que ell té amb ell mateix i que transmet en el seu grup de treball, bueno, és molt difícil, no? Felicitar-lo i espero que em pugui disfrutar de molts més, de 1.000 més. Vinga, moltes gràcies.